Bon dia. Bon dia. Digue'm el teu nom. Cristina. Cristina, de quina parada? De la parada I9, que és Massana. Vale, explica'm això del Pèsol Maresme. És Pèsol del Maresme, que és petitet, ara superdolç. Ara és dolç? I molt tendre. Quan comença la temporada? Ai, com que m'ha caigut... Pues mira, fa dues setmanes que em porto aquest moment. Ah, sí? Ara duran uns dies, però ara és quan és més bo. Espera, que no es veu. Mira, t'he tirat una patata. Ara... Ara és quan més bo està. Ara és un caprichito d'aquests bons, eh? Escolta, i la càscara? Això es menja? Pues hi ha gent que ho fa, eh? Que sí? No, i que clar, és més feina, perquè l'has de treure... S'ha de bullir... Oh, espera, que no et veig. L'hauries de... Un segon, agafo el galiner. Quina parada més xula. A veure. Aviam. Però l'hauries de pelar tot, eh? Una miqueta també no va massa bé. Ah, aquesta és aquí. Treure la pell així de fora. Ah, vale. I bullir-lo, com si fos mongeta. Mm. I s'aprofita tot, llavors? S'aprofita tot, sí. Molt bé. És feina, però bueno, per el que li agradi, la veritat no, és que... I és d'aquí del Maresme? És del Maresme. Què més tens? Brocoli, mongeta? La mongeta sí que ara ve d'Almeria, ve de fora, els espinacs, la bleda, els doquis, els tendres... Tot això d'hivern ara ja. Mandarina, taronja, tortosa, tomàquet de pera, tomàquet... Tomàquet mar blau. Ostres. Fugir de Girona. Perfecte. Vale. Moltes gràcies, carinyo.